morir forma part de la vida, no? Com que la cultura occidental insisteix en fer la dicotomia vida-mort, no? Però com que morir forma part de la vida, la pregunta ha de ser com cuidem la vida, no? Generar constantment un allunyament, una dicotomia, una separació, és el que ens porta a sentir-nos alienes a la mort i fins i tot sentir que la mort és una enemiga, no? Quan és absurd pensar que és enemiga algo que forma part de la nostra natura. O sigui, estem en lluita constant amb la nostra pròpia natura fràgil, la nostra pròpia natura finita. Som Provisionals és un projecte, és una proposta per cuidar el morir d'una manera molt àmplia, no? Tot el que implica el morir amb una mirada comunitària, amb una mirada de la sobirania, no? Que siga no la gent individual, sinó les comunitats les que escullen com volen viure la seva mort, la mort de les seves persones estimades, com volen ritualitzar aquestes pèrdues, no? Com volen expressar el seu dolor i el seu amor quan aquesta etapa vital succeeix, no? La mort també és un tabú en la vida, no? No en parlem amb la família, no parlem amb les amistats, no pensem la nostra pròpia mort i quan arriba aquest moment és com un moment de pànic moltes vegades, no? De què faig jo ara, com em despedeixo. Poder acompanyar aquestes persones, o sigui, a l'entorn, que es puguin acomiadar d'una manera tranquil·la, senzilla, no? Poder donar aquesta presència serena és molt valuós per la gent, no? Perquè a vegades l'únic que necessites és que algú et digui que ho estàs fent bé i que és important estar allà. No es pot cuidar algú que no veiem, no? Una de les feines de Som Provisionals que per mi té molt sentit és posar-ho al centre, no? Per cuidar la vida, que és això que diguem sempre, no? Perquè és veritat, no? Perquè si la tenim en el tabú, com la podrem cuidar, no? I penso que aquest és una de les formes que té Som Provisionals o que fem per cuidar la mort, fent-la visible a través de xerrades, tallers o sensibilització en general, organitzacions i hi ha moltes maneres, no? Hi ha algo de que no ens estem inventant algo nou, no? Hi ha algo de tornar a algo que no només s'ha fet durant molt de temps, sinó que a molts llocs del món es fa, que és cuidar en comunitat el moment de morir, no? Realment és algo molt obvi si mires les pràctiques i la història, no? Humana. Com lo raro és el que passa aquí ara, no? Que és que ho hem perdut, és que deleguem, és que hi ha un negoci, un lucre, no? Això és lo estrany. I d'aquest buit nosaltres venim a dir, oye, que això és una abominació perquè fa molt mal. Som Provisionals, les conec al febrer del 2023, en el marc d'una jornada de la xarxa pel dret a cura. Em va sobtar perquè crec que el tema de la mort penso que ens hauria de donar molta sobirania per la vida i des que les vaig descobrir en elles que realment s'ha convertit en un eix estratègic també del cercle de cures i persones migrants. Des de que vam entrar, l'Ateneu ens ha ajudat molt a crear una línia de treball, a projectar, a plantejar-nos a llarg termini també què volem, quin projecte volem que sigui. Som Provisionals i una que ens ha portat moltíssim també és la xarxa, no? Com ens ha enxarxat amb moltíssima gent sobretot que es dedica al tema de cures. També afegiria com la importància de com l'Ateneu ens ha rebut i ens ha cuidat, no? I en concret el Xavi, perquè com que sempre hi ha hagut un retorn de vàlua, no? Com de creure en el projecte, de creure en la nostra feina, de donar-nos un suport que marca la diferència, no? Perquè pots anar a un lloc i que siga pura burocràcia, puro connectat teixit, però quan hi ha un afegit relacional, un afegit com emocional, és important, no? Si les persones hem d'estar al centre, no hi ha millor manera que l'autonomia de les persones també estigui al centre
i fórmules com són provisionals que ofereixen aquesta autonomia, no, a les persones, tota aquesta informació a l'hora de fer aquest acompanyament a la mort, doncs les hem de posar al capdavant per també transformar la visió de la mort que tenim actualment a la nostra societat, no? Que és quelcom obscur, no? I també jo crec que cal posar una miqueta de llum a la foscor. No tenir rituals o tenir rituals que t'han vingut imposats i que no són el que tu necessites és molt punyent i realment afecta la salut emocional, mental, física, de tot, i això té un impacte en la vida diària i en la vida de la societat en el seu conjunt, no? És un moment clau, no és un moment en què els tràmits valen, no? És un moment d'aturar-nos i transcendència. Ei, que morim, ei, que estem aquí, estimem, perdem a la gent que estimem. O sigui, és un moment molt clau de la vida. Aleshores, fem-ho com realment necessitem, fem-ho com sentim que ha de ser.